Hola, sóc l'Enric de la Lle. I us vull explicar un conte molt petitet que té molts anys, però que m'ha fet recordar moltes coses i que espero que us agradi. El va escriure la Mercè Escardó, el va il·lustrar la Rosa Maria Curto i es diu El pagès i els talps. I us explicarem la història d'aquest pagès que tenia un hort molt, molt, molt ben cuidat i que, mira, per casualitat, es diu com jo. Es diu Enric. Al seu hort hi havia de tot: pastanagues, tomàquets, enciams i naps. Un dia, una família de talps van passar per aquell hort i quan el van veure tan repreciós, van decidir quedar-s'hi. El primer dia es van endur el nap més gran que hi havia. L'endemà, el pagès va trobar el forat i no se'n sabia venir. Durant tot el dia es va anar preguntant: ai, caram, què deu haver passat? Com és possible que hagi desaparegut aquest nap? I tot pensant, pensant, se'n va anar a dormir. Però l'endemà faltaven dos naps més. Com que el pagès era un home amb recursos i enginy, el crit de "què s'han cregut aquests lladres?" va posar mans a l'obra i va fer una senyora trampa per atrapar-los. Al vespre havia quedat tot llest i se'n van a dormir amb la tranquil·litat que dona la feina ben feta. Ai, que se'n gira. És que és una mica difícil això de passar les pàgines amb una sola mà, eh? En el proper procuraré saber-ho fer millor. Però l'endemà en faltaven tres més. Ell poc s'imaginava el que havia passat aquella nit. Els talps s'havien divertit tant amb la seva trampa que durant el dia no van parlar d'una altra cosa i esperaven encuriosits el que passaria a la propera nit. Com que l'Enric no l'aturaven els entrebancs i sempre tenia més asos a la màniga, va fer una altra trampa. Els talps aquella nit també s'ho van passar d'allò més bé i l'endemà van aparèixer a l'hort quatre forats més. Al matí, l'avi talp va dir als seus nets: tants anys i no recordo un pagès tan gentil. Aquest no tan sols planta i cuida els naps per nosaltres, sinó que a més ens vol divertir. Demà farem una gran festa, els va dir entusiasmat. M'agradaria que convidéssiu els vostres cosins. Som una família com cal i les coses bones s'han de compartir. L'Enric, després de comprovar la desfeta, va decidir jugar-s'hi el tot pel tot i fer la trampa més enginyosa de totes. La ràbia li feia volar la imaginació. Els talps van passar el dia molt emocionats i abans que el sol es pongués van començar a preparar-se per a la gran celebració. L'Enric també es va preparar: la llanterna, una manta per al fred, els entrepans i els termos. Es va buscar un bon amagatall per veure com la seva trampa feia estralls. Aquesta vegada els atraparia, no en tenia cap dubte. La família de talps, pare, mare, fills i avi, van arribar a l'hort polits i enclenxinats. A cap d'una estona, la família havia crescut. Ja no eren tan sols els que dormien a casa, sinó també els que ho feien més lluny. Després de les abraçades i els petons, va començar la gran festa. Tots ho estaven passant d'allò més bé, quan de sobte van sentir uns forts sanglots. L'Enric els havia descobert i davant la sorpresa dels talps plorava i cridava desesperat: ja està bé, deixeu els meus naps tranquils. De sobte, els talps ho van entendre. S'havien equivocat. L'Enric no els volia ni alimentar ni divertir. Així que quan l'Enric va afegir amablement "si us plau", ells, tots a l'una, van contestar: podries haver-ho dit abans, amic. I des d'aquell dia, a l'hort de l'Enric hi ha pastanagues, tomàquets, enciams i naps, però talps també. Espero que us hagi agradat.